perquè al final porto 4 anys amb aquest equip, o sigui, sempre és fàcil tornar a jugar amb elles i a més contenta de portar coses bones a l'equip i més una victòria i pues, sensacions bones. La primera part ens ha costat una mica perquè anaven a mitja pista i hem hagut de buscar recursos, però la segona part no hem sortit del partit, hem seguit buscant i hem sentenciat el partit.